A la ruta de Cupatges TV d'avui ens hem desplaçat fins a l'Alt Penedès, a Font-rubí. En Josep Maria ens ensenyarà el seu celler, Josep Maria Ferret i Guasch, i ens mostrarà com un celler petit i familiar pot arribar a fer grans coses. Som-hi! Ens trobem a la finca de Ferret i Guasch, on hem quedat amb en Josep Maria, que està al capdavant d'aquest celler familiar des del 1997. El producte estrella del celler és el cava i només n'elaboren reserves i grans reserves. La qualitat d'aquest producte de llarga criança comença a la vinya i per això el Josep Maria defensa la compra de raïm a pagesos. Josep Maria, estem davant de les teves 3 hectàrees de vinya pròpia, però tu defenses molt això de comprar el raïm als pagesos. Aviam, no és que ho defengui, sinó que és un article. Llavors, jo sempre he pensat allò, il·lusió em faria poder dir collita pròpia absoluta. El que passa és que, clar, tinc que tenir el meu propi argument i un argument convençut. Vull dir, jo penso que estem en un entorn, com podem veure, que la font d'ingrés aquí és la vinya. Llavors, jo el que considero és que, si un senyor té vinyes i les cuida, i les treballa, i les cuida com jo vull que les cuidi, ja que per això arribo a un acord amb ells, i poda com jo vull que podi i cull quan jo vull que culli, també tinc unes garanties de qualitat. És com anar al mercat i comprar la qualitat que tu vols. Em refereixo a la qualitat del mercat d'alimentació, peix o carn o el que sigui. En el meu món també si saps comprar tens un valor afegit sobre el producte. Ens endinsem en el celler fins a arribar a la zona on reposa el cava. És aquí on en Josep Maria ens explica un dels secrets del cava Ferret Guasch, aconseguir minimitzar les mares, que són els pòsits o les restes de llevats que s'acumulen al coll de l'ampolla. Per nosaltres és fonamental que el cava tingui el mínim de mares possibles. És un risc enorme perquè podrien tenir botelles que no fermentessin. Però m'estimo més això que no passar-me amb mares, ja que considero que un excés de mares també pot produir coses desagradables. Aquells aromes de grana cuita, per exemple, correcte, venen produïts de les mares. Correcte, d'un excés de mares. Llavors, clar, després amb un excés de mares també tens un problema que a l'hora de desborjar és més volum que has de treure, amb la qual cosa és més volum que has de reomplir. Llavors, hi ha una fuga de carboni també. Hi ha una data aquí a la xapa. Sí, nosaltres totes les dates que posem aquí a la xapa és el dia que embotellem. No al mes, no a l'any, sinó que posem el dia que embotellem. O sigui, cada dia utilitzem la xapa del dia. Llavors també hi ha una sigla que serà J, en aquest cas, J, que vol dir jove. Jove per nosaltres és 36 mesos. O sigui, la vostra filosofia d'elaboració del cava és un cava envellit, un cava ja criat... És un cava més que envellit, un cava de llarga criança. Mínim 3 anys i surt al mercat. Sí, exactament. Josep Maria, estem davant de la gamma de productes que feu aquí a Ferret i Guasch. Me'ls expliques una mica? Això és un negre de barrica, un Cabernet Sauvignon. Això és un parella de Xarel·lo. Això és un Cabernet rosat. El nom de Gebre li vam posar per recordar una mica el dematí fresc, i llavors per donar sensació de fresc. La gebrada. De la gebrada, correcte. Aquí tenim un monovarietal que és ull de llebre, sense barrica, i per mi un dels productes estrelles meus és el Xarel·lo. Tot i que abans acabem de comentar, que el Xarel·lo era com la salvació del Penedès. El Xarel·lo sempre ha sigut un gran vi, el que passa que no se li havia donat la importància que se li està donant ara. I per mi sempre ha tingut moltíssima importància. Després aquí tenim la gamma de caves, en brut i en brut nature. Això són productes reserves, que és el més jove que jo faig, que és un 2007. Aquí saltem amb un rosat del 2004, un blanc tradicional, amb Xarel·lo amb cava aparellada, del 2003,
i aquí saltem amb una altra estrella nostra que es diu Copatge Sara, que és un 2004, amb les 3 autòctones i amb un toc de chardonnay. La Sara és la vostra filla? És la nostra filla, sí. I finalment, un dels productes estrella del celler, el Vall de Ferret, Gran Reserva Brut Nature. Aquí anem a un producte amb una composició de 5 varietats. La collita més antiga, la primera que vaig fer, va ser un 2001, i està composat de les 3 autòctones més Pinot Noir i Chardonnay. I per què Vall de Ferret? Bueno, una mica per fer referència al cognom de la meva senyora. La Maria es diu Maria Vall, que és, diguem, l'alma mater d'aquesta casa, i no és un dit, sinó que és un fet, i llavors Ferret, que queda aquí en segon terme. Josep Maria, què tastem? Ara tastarem el Sara, que és un copatge del 2004 amb les 3 autòctones del Penedès i una mica de chardonnay. El nom de Sara, de copatge Sara, és en honor a la meva filla. No perquè l'estimi més que el meu fill, simplement perquè tenia que dedicar-li alguna cosa amb ella. I em semblava un nom molt adequat per aquest producte. Com pots veure, és un cava de llarga criança, amb uns aromes no de vell, sinó que fresc, per ser un 2004. Sí, perquè es nota molt encara la poma, la pera... Correcte, correcte. Una bombolla poc incisiva, molt integrada. Això són conseqüències de les fermentacions llargues. Que no molesta gens. A més, és un cava recent d'orjat. Correcte. Perquè es nota molt fresc, molt agradable. Correcte. El següent? El següent és un trapat de Pinot Noir i Garnatxa. Llavors això és un 2004 també, accent de sucre, Brut Nature. També estem parlant d'un Gran Reserva perquè amb nas es nota aquesta maduració. No perd el típic aroma dels rosats dels fruits vermells i totes aquestes coses. Rosella, però no excessiu. Potser costa més, no?, de fer un rosat amb Gran Reserva? Potser els rosats s'entenen com més joves. Sí, el rosat és una mica més delicat, ja que és més oxidatiu. Llavors, és un pèl perillós fer de llarga criança, però jo penso que un 2004 és correcte. Per quin públic aniria, per exemple, aquest producte? Per tota la gent que hi entengui. Que hi disfruti. Exacte. Perquè la pregunta és clara i no et vull respondre el que tothom diu. Antigament les dones bevien rosat i els homes no. No, avui en dia hi ha dones que en tenen molt i homes que en tenen poc. Vull dir que això és per qui li agradi. És un producte, jo diria que d'aperitiu, però aquest nom d'aperitiu tampoc em convenç. Jo penso que és de principi a final també. I aquí amb un bon rostit també penso que seria una bona companyia. Segur. Públic, el que li agradi. La gent diu, és que el rosat no és res, no és ni una cosa ni una altra. No, jo penso que un rosat ben fet és un producte que pot ser companyia de qualsevol cosa. I tant. El tastem? Sí. Tornem a la frescura, sent un 2004, el pas de boca no es nota tan vell com aquell, sent igualment, ja dic, un 2004, té un pas de boca net, bombolla poc incisiva també, molt baix en bombolla. Molt suau. Els meus caves tots tenen poca bombolla perquè jo soc bevedor de cava i a mi la bombolla no m'agrada. Llavors després els faig una mica a la meva mida. O sigui, la gent em diu, home, vols dir que està ben fet això de fer-ho a la teva mida? Dic, home, si jo que soc bevedor i passional d'això, jo penso que tinc un bon criteri com per fer-ho bé. Poder a algun públic no li agradarà, però normalment sí. Aplico el criteri i el criteri funciona.
Salut. Josep Maria, gràcies per explicar-nos tantes coses i obrir-nos les portes de Ferret Guasc. Gràcies i salut. Salut.